A l'edifici de la patronal catalana, a la Via Laietana, les sigles CNDFAI per primera vegada juntes van concentrar tot el seu poder. Després de la revolució del mes de juliol a Barcelona, els colors de la ciutat van canviar radicalment. Els colors de la CNT, el vermell i el negre, es veien per tot arreu, penjaven dels edificis. El rifle també era un nou símbol del poder dels obrers. Pel que fa al vestir, havia sorgit una nova moda. Ara, els treballadors portaven obertament pels carrers les granotes blaves de feina per homenatjar l'ascens de la classe treballadora. Camiones, autos, transeúntes han de detenerse a la voz de alto para que entre ellos no pueda deslizarse un fascista, un espía de la bestia reaccionaria. A més de les patrulles de control, cada un dels 1.000 pobles de la Catalunya de 1936 estrenarà nou govern, un govern revolucionari. La Catalunya proletària passava factura a la Catalunya burgesa. Es van donar casos d'industrials que es posaven la roba dels seus servents i, fins i tot, que anaven a cases d'objectes empenyorats a comprar-hi roba de segona mà i roba de feina. Amplios comedores que antes ocupaban maquilladas y frívolas damiselas, aristócratas ociosos y aventureros internacionales de toda la Haya, ahora están abarrotados de hombres y mujeres humildes que siguen el ritmo de la sociedad que se está creando. En buena medida, no en toda, pero en buena medida, la revolución de Barcelona en las semanas o en los meses que duró fue una revolución de los pobres. No és una guerra civil, és una guerra social. Però pobres contra rics i rics contra pobres. Aquesta és la realitat. Los pobres. No és una guerra civil, és una guerra social. Però pobres contra rics i rics contra pobres. Aquesta és la realitat. Per nosaltres era pa i llibertat. Simple. Pa i llibertat. Diego Camacho, més conegut per Abel Paz, tenia 15 anys. Era aprenent de tipògraf, vivia al Clot i era massa jove per anar al front. Per tant, va fer la revolució. Quan un noi té 14 anys o 15 anys i rep el primer petó d'una dona, d'una altra jove, hi ha alguna cosa que neix amb aquesta persona, hi ha una cosa d'emoció, i això és la revolució per nosaltres, era el petó amb la dona que estimàvem. M'has entès? O no m'has entès? No crec que ningú ho pugui dubtar. És la revolució llibertària més extraordinària que hi ha hagut mai. I es va viure arreu d'Espanya, a Catalunya, a l'Aragó, al País Valencià, a Astúries, a tot arreu. M'has mort teu germà, m'has mort no sé què, t'he mort, jo mato, aquest ha fet, jo també. I automàticament la gent es taca de sang y aquesta sang s'estén brutalment. O sea que la revolución es un proceso dual, de destrucción y de construcción, pero como nunca se construye porque no se da tiempo, al final acaba siendo un proceso de destrucción. Van portar els documents a la seu de l'Institut de París. I de París els vam traslladar a Anglaterra, on estaven més segurs, perquè nosaltres també esperàvem una guerra. Els documents estaven sans i estalvis a Oxford. I després de la guerra, tot el material es va retornar a Amsterdam. Vencido el fascismo en casi la totalidad del territorio español, restan por reducir algunos focos. Hacia Zaragoza, animosos y con la firme voluntad de vencer y de castigar como se merecen los desmanes del faccioso Cabanellas, van los milicianos.
Bueno, aquello era tan emocionante que yo no sé si estuve soñando toda la noche que también me marchaba con ellos al frente, ¿no? Son varones en un 99%, es decir, solo hay un 1% de mujeres. El miliciano, el joven miliciano de las milicias anarquistas es letrado en un 93%. Las barriadas extremas de Barcelona van afluyendo al Paseo de Gracia para unirse a la caravana, grupos de milicianos que enarbolan la intrépida bandera de la FAI. Pertenecen fundamentalmente a hogares llegados a Barcelona de la inmigración foránea, es decir, de la inmigración de fuera de Cataluña en los últimos 20 años. El líder obrerista Durruti y el comandante Pérez Farrás marchan al frente de esta invencible caravana de milicianos que devolverán sus libertades al pueblo hermano, al noble pueblo aragonès. En els moltíssims documentals i fotografies que hi ha, sempre hi ha més gent mirant que gent marxant. O sigui, realment, a la columna més grossa hi van 2.000 homes, i en conjunt hi anaven 9.000 persones. I van absolutament desorganats i desorganitzats. Ells que anaven a la revolució es troben a la guerra. I això no ho havien pensat. Bueno, van con armas suficientes como para controlar la mayor parte de los pueblos de Aragón a la Guardia Civil y de quedarse a 25 kilómetros de Zaragoza. Junto a los muchachos de pecho firme, las jóvenes milicianas, bellas y gentiles bajo su atuendo de guerra, levantan los puños prolongados por las pistolas a la par que sus indómitos corazones. Les dones que van al front, en primer lloc, no van soles. Generalment, quan les dones van al front, van amb el seu home, o van amb el seu germà, o amb el pare. A Antònia Fontanilles, el seu pare no la va deixar anar al front. Pero yo, pues con mucha pena, llorando y tal, pero no fui. Me quedé nada más con las alpargatas y el carnet de miliciana, que no tenía validez. Quan elles decideixen marxar a la guerra amb les columnes confederals, no tenen aquests vestits de milicianes que hem vist a les postals. La figura de la miliciana, guapa, atractiva, gairebé amb una fisonomia d'estar cinematogràfica, és una figura real, utilitzada, però com a retòrica per a avergonyir els homes si no feien quelcom per a guanyar la guerra. La pobra Simone Weil, que era una pensadora internacional, ella ve aquí a lluitar amb els anarquistes i acaba realment fent la cuina, no? Ells diuen que és per separar-la, per treure-la del front, perquè no li disparin i tal, i moltes decideixen motu propi tornar a la rereguarda, que saben que poden ser molt més efectives i molt més eficaces. Des del primer moment, els militars sublevats controlen Saragossa i des del primer moment s'instal·la el terror. Zaragoza es una ciudad de 170.000 habitantes y desde julio del 36 a diciembre del 36 hay más de 2.400 asesinados registrados. Se lleva fundamentalmente a autoridades republicanas, a miembros de las organizaciones políticas y a cientos de anarquistas, en una ciudad donde el anarquismo tenía un peso considerable.